col·lectiva Portal d'Igualtat ha presentat l'exposició col·lectiva Artivisme Feminista, una recopilació d'obres artístiques multidisciplinars de 10 artistes diferents del panorama artístic nacional i internacional. Aquesta exposició s'emmarca dins dels esdeveniments que des del consistori s'estan desenvolupant amb la finalitat de commemorar el Dia Internacional de la Dona. Artivisme feminista no és una exposició col·lectiva en la que participen dones, sinó que es tracta d'una mostra en la que es reivindica el paper de la dona en la història de l'art i es busca reconèixer aquelles dones artistes que no apareixen en els llibres acadèmics. Així ho explica Mercè Domènech, comissària de l'exposició. Correcte, és això. No volem que simplement se quedi en una exposició de dones on sols siguin obres, estan exposades perquè són dones, no. Volem pegar aquest pas més i incitar a la reflexió i incitar sobretot a un canvi social, on mitjançant aquestes preguntes que ens obrin, a l'observar l'exposició, intentar canviar consciències i no sols que l'art sigui una ferramenta, sinó també que els museus i els centres d'art també formen part d'aquesta ferramenta per acabar i sobretot visibilitzar. Aquesta és una exposició que ha comptat amb la col·laboració de l'Ajuntament de la Ciutat i la Universitat de València, així com d'empreses locals com Impacte Comunicació Visual i Millar Faus. Un treball de diversos mesos en el que tant Mercè Domènech com Àlex Villar, comissaris de l'exposició, han desenvolupat per presentar aquesta mostra. Ha sigut tot un repte perquè la idea de fer aquesta exposició sorgeix fa uns mesos, quan des del col·lectiu Portal d'Igualtat, al que pertanyem el grup de professionals, artistes, crítics i crítiques, decidirem tirar avant en organitzar cada període d'actes per a visibilitzar el paper de les dones en la història de l'art. Jo, com a professor d'Història de l'Art, sempre m'he preguntat on estan les dones, no? Per què no he estudiat ni una sola dona artista? Sí que hi ha, i precisament ha sigut a través de les obres de les artistes contemporànies que han revisat el passat i a través de les seues obres actuals que han posat en valor a les dones artistes de la història. Aleshores, aquesta exposició no és una exposició de dones, no és una exposició col·lectiva, a pesar de que es diu el grup Col·lectiva Portal d'Igualtat, sinó que és una genealogia de dones activistes feministes espanyoles que venen del Museu de Pontevedra, de peces que han estat en l'IBAM, que podrien estar al Reina Sofia. Algemesí té l'oportunitat de veure peces úniques de la història de l'art activista feminista espanyol en aquesta exposició. I a través de les 10 instal·lacions que tenim, descobrir a les 10 artistes connectats també en Sao Paulo, perquè també hi ha artistes brasilenyes que han participat, i descobrir aquesta genealogia de l'art activista, perquè ens preguntem si és real el procés de... L'art pot canviar la societat o a través de l'art se pot conscienciar i fer memòria històrica, i la resposta és sí, i així ho estem treballant en la Universitat de València, que participa en aquest projecte, i el divendres que ve donem unes conferències per a alumnes de màster i d'història de l'art per tal de posar en valor el paper de la dona en la història i reflexionar per què estan ocultes i silenciades. Si visiten aquesta exposició podran veure i podran qüestionar-se preguntes: què significa ser feminista avui en dia? I preguntar-se, i les obres no te donen respostes, sinó que te fan que te preguntes i investigues. I per això tenim aquesta exposició que estarà 3 mesos degut a la importància que té i que ja prepara tot un itinerari d'activitats, visites, relacions en la universitat, projectes en els màsters de cultura visual i patrimoni de la Universitat de València, de la UPV, i una vegada més l'espai d'Algemesí es converteix en un laboratori d'investigació sobre la cultura contemporània. Artivisme feminista és una mostra artística en la que han participat 10 components de la col·lectiva Portal d'Igualtat. Elles són Maumó León, Manola Roig, Maria Penalba, coneguda amb el pseudònim Alicia, Amparo Zacarés i Rosa Mascarell, Marc Caldas, Celeste Garrido, Yolanda Herranz, Vía Santos, Lilian Amaral i l'algemesinenca Gemma Alpuente. Mercè Domènech ens parla d'aquesta selecció d'artistes. Bé,
l'elecció de les artistes ha estat una feina molt gran, ja que hi ha moltes artistes al territori espanyol que mereixen la pena ser exposades i sobretot ser visibilitzades. En concret, així ens hem centrat en la violència de gènere, en com l'art és emprat com una ferramenta que lluita per la igualtat i contra la violència de gènere, i podem trobar sobretot aquests tipus de reflexions, des de les obres i la instal·lació que Steven Tyler M. de Celeste, de la lluita diària contra, per exemple, els cànons de bellesa, també reflexions sobre com trobem a la història de l'art a les dones i com se'ns ha tapat i se'ns ha oblidat per complet i se'ns ha soterrat en l'obra de Manola. També reflexions com la que tenim a darrere sobre la mitologia i com des de temps immemoriables la dona a la mitologia està representada com una bruixa, i canviar aquesta visió entre moltíssimes altres reflexions. Durant l'inauguració van acudir un reduït nombre de les artistes participants. Són elles les que ens han parlat de la seva aportació en aquesta exposició col·lectiva. L'artista de Sueca, Manola Roig, té la primera part de l'exposició en la que, a més de demostrar diverses obres artístiques i d'escultura, també ha creat una cronologia amb dones artistes silenciades al llarg de la història, així com una instal·lació centrada també en aquestes dones. La meva aportació té un caràcter molt divulgatiu i naix d'una pregunta que em faig constantment i que és una seguida en tota l'obra que faig, que és on estan les dones i, específicament, en aquest cas, on estan les dones artistes. Aleshores, aquesta pregunta me la vaig qüestionar ja fa anys, perquè vaig descobrir que en la historiografia i en el món de l'art les dones no estàvem, no apareixíem en els currículums acadèmics ni apareixíem en ninguna part. Aleshores jo em pregunto, on estan les dones? No soc la primera que s'ha fet aquesta pregunta, abans que jo se l'hem fet a moltes altres artistes i moltes teòriques de l'art, i és un poc la contestació a la sentència famosa de és que no n'hi ha. Això que sempre ens diuen, no estan perquè és que no n'hi ha. Arran d'això jo he fet una cronologia que recull un poc, és una mostra de les que hi ha, perquè no estan totes, continuen apareguent-ne encara, i a la cronologia l'acompanya la instal·lació que es diu Envasades a l'oblit, fent aquest joc de paraules dels pots envasats al buit, de conserva, perquè les dones han estat silenciades, oblidades, arraconades, i trec una mostra de 14 perfils, de 14 artistes que van des de l'època hel·lenista, des del segle IV o VI abans de Crist, amb Timaretto, Yaya de Cízic, fins a les avantguardes valencianes dels anys 30, com pot ser Manuela Ballester o Juana Francés, una pintora de molt reconegut caràcter i trajectòria, però també fins a fa 4 dies oblidada per tot el món. Aleshores és un poc així el joc, no? Són dones que estan envasades a l'oblit, perquè aprofitant que estem en la setmana més reivindicativa de l'any, la violència no només és una violència física o emocional o psíquica, sinó que el silenci també és una violència. La falta de memòria també és una violència, i és una violència molt més difícil de localitzar. I aquesta seria bàsicament un poc la meva aportació, a banda de la sèrie de col·les que ja té més que veure un poc en com veig jo el món i com me'l mire, i torne una vegada més a parlar de tots aquests problemes que ens acompanya únicament pel fet de ser dones i, en el nostre cas, per ser dones i artistes. Per realitzar aquestes cronologies, Manola Roig ens parla de la importància del procés d'investigació amb la finalitat de donar a conèixer, a través del poder transformador de l'art, aquestes dones artistes al llarg de la història. Bàsicament no soc teòrica de l'art, soc artista i el que soc és una desficiosa. Aleshores, un bon dia em vaig fer aquesta pregunta, vaig començar a buscar, i com que jo crec en el poder transformador de l'art, sempre que cree, intento que tot allò que jo aprenc durant el camí, durant el procés, intenta transmetre-ho d'una manera o una altra. És cert que porto molt de temps recollint, perquè no només en aquesta faceta meva com a artista, sinó també com a il·lustradora, en els llibres que he publicat, recull genealogies de dones valencianes i de dones ja de totes les branques.
És costós, jo els he d'agrair molt a les teòriques que sí que se dediquen a la investigació i que sí que fan la tasca dura. Jo l'única cosa que faig és recollir el seu treball i triar del que elles han fet allò que m'interessa per a plasmar-ho i per a transmetre-ho a un públic més general i que arribi a tot el món. Perquè si l'art o els coneixements es queden en l'especialitat, en les persones, en el grup que és especialista, avances, però avances molt més lentament que si arribes al gran públic. La gent ha de ser capaç de saber qui és Josep Renau, encara que no siga una especialista de l'art, però també ha de saber qui és Manuela Ballester, perquè és una pintora nostra, o ha de saber qui és Juana Francesc, o ha de saber qui és Amparo Sagarra, o ha de saber qui és Isabel Codonyer, moltíssima gent, Isabel Oliver, volia dir, i això és un poc el que jo intento a través de la meva obra. Seguint amb les artistes, trobem les obres de l'artista de Brasil, Bia Santos, la qual aprofita l'ocasió per reivindicar el paper de la dona en la història i el camí que encara queda per recórrer. Bueno, estoy participando de la exposición con 3 obras. Es la entrada que se ve esa grande escalera de 15 metros con dibujo bordado, donde representa un poco esos peldaños que todavía nosotras mujeres tenemos que alcanzar para conquistar la igualdad. Luego tenemos aquí la obra contra a violência de gênero, entre 4 paredes, que es una casa con también dibujo bordado, y que habla un poco y a nivel poético, ¿no?, de esta lacra que todavía tenemos en nuestra sociedad, que es la violencia de género silenciosa, que pasa entre las 4 paredes del hogar. Y la tercera aportación es la obra El Mercado, que justamente habla de ese trabajo invisible que tiene la mujer en el día a día de la casa, de hacer y deshacer, de cuidar, de trabajar la economía doméstica, un trabajo completamente invisible que no es reconocido por la sociedad, ¿no?, donde muchas mujeres hoy en día tienen que dedicarse doblemente su tarea, tanto en el hogar como su vida laboral, ¿no? Entonces, un poco mi aportación dentro de la exposición para celebrar ese 8 de mayo son esas 3 piezas. Es que necesitamos mucho reivindicar el papel de la mujer en la arte, porque por hoy todavía la visibilidad de la mujer es todavía muy poca en los museos, en los centros culturales, a pesar de que dentro del ámbito universitario entran mucho más mujeres en la carrera de Bellas Artes. La Facultad de Bellas Artes también cuenta con muchas docentes de sexo femenino, pero los cargos de gestiones y de responsabilidad todavía son pocas que conseguem atingir, não? A nível também de institucional, também temos essa lacra, onde poucas mulheres têm cargos de responsabilidade dentro da cultura, e também essa representatividade, esse porcentagem que há completamente desequilibrado que há de la mujer y el hombre en las instituciones. Pero por eso que es importante, no solamente el 8 de mayo, pero el día a día, ¿no?, estas reivindicaciones. Por eso trabajamos siempre. Y a cada 29 de cada mes, la colectiva hacemos un acto onde reivindicamos a presença e a igualdade da mulher en la cultura. Per altra banda, trobem unes peces realitzades amb una tècnica artesanal al temple d'ou i or, junt a un llibre anomenat María Zambrano, filòsofa de la generació del 27. Es tracta d'unes peces artístiques realitzades pel tàndem de la filòsofa i crítica d'art Amparo Zacarés i l'artista Rosa Mascarell, que realitzen arran les obres de l'escriptora María Zambrano. Bueno, yo formo parte de la colectiva, como las otras compañeras que habéis entrevistado, y en este caso, pues yo ejerzo de escritora, de crítica de arte, y la ocasión de estar en esta sala es porque recientemente hemos publicado Rosa Mascarell Dauder, que es la artista
Y yo, como digamos, hemos hecho escritura-imagen, un complemento entre la obra de María Zambrano y un libro que publicamos, que escribimos sobre ella, que se titula María Zambrano, filósofa de la generación del 27. Entonces, la génesis de ese proyecto fue elegir 6 términos, 6 palabras relacionadas con la poeta, y Rosa Mascarell hizo las imágenes, la voz poética y las imágenes, que es lo que tenéis aquí detrás, y ahora lo comentaremos cuál es el tratamiento y el procedimiento que ella ha hecho. Y luego, pues, mi contribución fue escribir sobre esos términos, esas palabras que habíamos elegido, que fueron método, naufragio, delirio, memoria, luz y poesía. 6 palabras que intentamos con ellas acercar el pensamiento de la filósofa de la manera más inteligible a un público, pues, en general, ¿no? Es decir, público especializado, interesado en filosofía, en teoría estética y de las artes, pero también público general que se pudiera pues, interesar por ello. Al tractar-se d'una obra col·lectiva en 2 disciplines diferents, Amparo Zacarés ens parla del procés creatiu que van desenvolupar amb 2 autores. Quiero decir que Rosa Mascarell Dauder, que es una gran artista, ella utiliza una técnica muy especial porque es temple al huevo sobre tabla con oro, ¿no? Oro de 23 quilates prácticamente, ¿no? Entonces es una técnica artesanal específica que ella la ha recuperado, y ese es un valor añadido a lo que hace. Pero el procedimiento fue, pues como digo, esa elección de esos 6 términos que, bueno, pues lo que a ella le representaba, pues la palabra método, la palabra delirio, y lo plasmaba, ¿no? Lo plasmaba lo concretaba en una imagen. Quiero decir que Rosa Mascarell fue la secretaria y la documentalista de la filósofa María Zambrano. Es decir, que jugábamos ahí con ese valor añadido o ese valor diferencial de que ella conoció muy bien a la filósofa porque estuvo con ella cuando regresa del exilio, pues a finales de los años 80 hasta que fallece en 1991. Entonces fue recuperar parte de la memoria que ella y las vivencias que ella mantuvo con la filósofa y trasladarlas a lo que ha sido el libro, que es un compendio entre la escritura y la imagen. Y por eso, pues bueno, pues ha quedado aquí simbolizado en estos seis cuadros, que el libro, estas láminas aparecen también en el libro. Cuando cada capítulo, por así decirlo, cada palabra es un capítulo, mejor dicho, que se inicia con la imagen de la artista, de Rosa Mascarell, con una voz poética que también ella incluye, y luego ya con, digamos, el ensayo filosófico que yo hago a raíz de la palabra en cuestión, sea memoria, sea delirio, sea método, poesía o luz. Finalment, trobem el mural desenvolupat per l'artista local Gemma Alpuente, la qual ens explica en què consisteix la seva col·laboració en aquesta mostra artística. Així mateix, ens explica què suposa per a ella ser l'única representant de la ciutat. Esta és una instal·lació que recrea una acció que es va realitzar a Sao Paulo, que l'hem dut així al Algemesí, i hem buscat el víncle en Algemesí amb la incorporació d'alguns cartells que va realitzar per a la campanya de l'Ajuntament i de l'Eixam, i així poder vincular la nostra imatge de defensa de la dona amb tota aquesta iconografia que van realitzar 17 artistes del col·lectiu Portal Igualtat i vincular-ho d'alguna manera per crear aquest nexe d'unió. M'ho va dir Àlex, la veritat és que em va fer molta il·lusió, i sobretot perquè conforme estan les coses i s'arrima el dia 8 de març, volen reivindicar el paper de la dona en la societat i en l'art, que sempre hem estat relegades a un segon pla, i així d'alguna manera es pot representar la dona en l'art i damunt la dona en Algemesí, que seria jo el nexe d'unió que hi ha així. L'obra de Gemma Alpuente és un mural en el que es troben diversos cartells reivindicatius. Junt a ells apareixen les il·lustracions que va realitzar per a una campanya de sensibilització contra la violència de gènere i l'igualtat. Ens explica què suposa de dotar d'un valor afegit a aquestes il·lustracions. Pues la veritat és que
M'agrada per diverses raons. Una és perquè jo vaig realitzar el treball com a il·lustradora i així estic fent l'acció com a artista contemporània. I així també es crea una sinergia i, per altra banda, la continuïtat del treball, no? És a dir, fem una campanya contra la violència de la dona però que no es quede en un fet anecdòtic d'un any en concret, sinó que tinga continuïtat en el temps i que puga formar part d'una exposició així. L'acte d'inauguració es va celebrar amb gran afluència de públic, així com representants de la corporació municipal. Pere Blanco, regidor de Cultura, ens parla de la importància d'aquesta exposició i de posar en valor l'aportació de la dona al llarg de la història de l'art. Estem en un punt de la relació, no sé, el feminisme ha de trobar un altre camí i arribar més a la gent, ser més conscient de que tots necessitem que la lluita del feminisme, que no de les dones, sinó de tots, hauria de ser de tots, i per a molts és així, ha d'impregnar tot en la societat. Vull dir, les dues xerrades que han fet des d'Igualtat este mes últim, el divendres passat i 2 setmanes abans, i la que queda encara pendent per a divendres de la setmana que ve, si no m'enganye, jo crec que fins i tot a la gent que està a favor del feminisme, que està lluitant per el feminisme molts anys, per ser, sense anar més junt el meu cas, ens ha obert la mirada de la necessitat i de la insistència que s'ha de tindre en això, perquè s'ha de conscienciar a tot el món. La gent jove està en un punt que pareix que ho dona per fet, però inconscientment estan sent portats a temes que poden ser a la llarga molt perillosos. Hem de ser conscients d'això, ho deixarem molt clar en aquestes 2 xerrades i jo convidaria a la que queda a que la gent vinga, que sempre ha estat ple Jaume I i mereix la pena. I això és un exponent d'això, més d'això. És una exposició que no s'ha de perdre ningú, que és una col·laboració entre l'Ajuntament d'Algemesí, la Universitat de València, el grup d'artistes que han muntat la col·lectiva. I aquesta lluita l'hem de guanyar, però l'hem de guanyar entre tots, les dones i tots, perquè si no el món mai arribarà a ser millor del que és ara en aquest sentit. És imprescindible. Convido a tots que vinguin, que gaudeixin d'ella, que estudien el que està fent-se així, el que aquesta gent està portant endavant i com tracta de conscienciar a la gent contra aquestes forces que no van directes però que estan manipulant per les xarxes socials i en el poder de molta influència, que no siguem allò que hauríem ser. L'exposició Artivisme Feminista es pot visitar a la sala d'exposicions municipal i estarà oberta fins al 22 de maig.